donat positiu. A més, ha estat una nit sense accidents mortals a les carreteres catalanes. Bona nit. Atureu a la dreta, que faran la prova de col·le en un momentet, sisplau. Aquí, seguim a la dreta. A dreta i a esquerra. Els Mossos d'Esquadra han instal·lat fins a 70 punts de control d'alcoholèmia i drogues aquesta nit a Catalunya. Han fet més de 2.800 lectures, de les quals 170 han donat positiu. És el que li ha passat al Juan, que després d'haver sopat amb els amics a Castelldefels, pretenia tornar amb cotxe a casa. Soy de fuera, la familia la extraño, estoy con amigos, me tomo un par de copas y tal, pero te friegan porque he tomado poco y no sé qué va a pasar. Amb una taxa que pràcticament doble la permesa, l'home ha hagut d'afrontar una multa de 600 euros. Ha perdut 6 punts del carnet i s'ha quedat amb el cotxe immobilitzat. Aquesta nit, a Catalunya, 28 conductors han estat denunciats per via penal en haver superat la taxa del 0,6 i uns altres 13 han donat positiu en les proves de drogues. En el dispositiu policial hi han participat 280 agents. Aquesta ha estat la primera festa de Cap d'Any després de l'entrada en vigor de la Llei de Salut Pública, que prohibeix l'oferta de barra lliure i de 2x1. Les infraccions es poden sancionar amb multes de fins a 15.000 euros. Aquesta nit els usuaris dels locals nocturns s'han mostrat, en general, a favor de la mesura. La música i l'espectacle han estat el reclam pels que han volgut passar la nit de Cap d'Any en una festa organitzada. Des de l'octubre, la nova llei de salut pública en prohibeix d'altres, com les ofertes de barra lliure, una mesura molt ben vista per la patronal dels locals d'oci nocturn. El fet que per nits esporàdiques com Cap d'Any o Sant Joan surtin locals alternatius o locals excepcionals que ofereixin barra lliure ens deixa i ens desacredita els que estem tot l'any lluitant sota una mateixa política, no? Ahir, a la majoria dels locals, l'entrada oferia un nombre de copes limitat. Es una excitación, ¿no?, a beber, porque dices, joder, ya que he pagado la entrada, pues me voy a beber las 3 consumiciones, ¿no? Potser és una mesura per controlar l'alcoholisme, però no. No us equivoqueu, que no, que fem botelló igual, eh? Jo penso que és una bona proposta perquè així la beguda és una miqueta de millor qualitat. La tarifa plana que anunciava aquesta discoteca del Vendrell ha estat criticada per no ajustar-se a la llei. Lo nuestro es muy claro, son 5 cubatas, ¿vale? Más barra libre de refresco. En ningún momento, o sea, como se ha comentado, que hemos barra libre de alcohol. En ningún momento se ha dicho eso. L'Agència de Salut Pública també ha rebut denúncies d'hotels que incloïen barra lliure en el sopar de Cap d'Any. Prohibir les barres lliures no ha evitat que aquesta nit més d'un begués en excés. Aquest matí ha estat per molts un matí de ressaca. Els metges alerten del perill de beure sense mesura i recorden que per eliminar l'alcohol hi ha ben poques coses a fer. El que cal és, bàsicament, temps.